Que bo que està aquest puro! Que bo que està aquest puro! Mira, ara vindrà en Pep Poblet. Hòstia, la guitarra d'Àlex Ambusto. Correcte! Ja està també la companyia. Ara en Garriga li posa el micròfon. Tots els teus discos, I ve acompanyat del saxofon. Més que la meva sang, M'encanta! Sí, i ell solo allà... Ho feies molt bé allò, tocar la guitarra. Pep, ara que ets aquí, mira quin és la primera cosa que ha fet l'Obama a l'entrar a la Casa Blanca. Ho podem veure? Goita! Com és la Casa Blanca? És Black House. Home, clar. L'han ennegrit. Que és bo aquest puro. Mare de Déu. Pep Poblet, benvingut. Gràcies. Salvanera. Estem aquí. Com el considerem? Herbáceo, maderizado? Què li sembla? Áspero? Herbáceo de fer. És lleig, un rato? A mi de difícil combustió. De difícil, no hi ha manera d'encendre'l. Bueno, això ho sabrà la seva dona. Pobra dona. Bueno, no sé, ha de tenir... Bueno, bé, parany lingüístic. Bé, la teva dona... Correm tirem enrere... Vinga, la teva dona s'ho ha de passar molt bé, perquè clar, toques el saxofon. Exactament. Per de riure! Per de riure! És que estic tot el dia amb en Beguer, col·lega. Estem baixant molt el nivell. Rei! Què tal? Com estem? Molt bé. Moltes gràcies per venir. Vosaltres. Com va la Coral Regina i companyia? Va, explica'ns, què és aquest número que lies? Escolta'm, què és això? l'hem liada. Però molt, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Doncs mira, vàrem agafar una obra del segle XVI, ells per celebrar els 20 anys van voler fer un projecte una mica anar més enllà i ens canten la missa de difunts de Carles V. Espera't un moment, perquè esteu parlant de Borbons i el micro li ha caigut. Ara surt un senyor aquí sota, qui és aquest home? No l'havia vist mai! Què fa amb un antifàs? Ai, si és Albano Kosovar! I explica. Què passa? No, espera. Hi ha problemes al micro. Hi ha problemes. Aquest micro té com una mena de tendència, Espera't un moment. Mira que ens arriba. No ens podríem subvencionar algun micro? Sí, no sé, Montilla, en Cinto, l'Obama, el rei... Bueno, vinga. Bé, digues. Doncs res, el projecte és la coral canten l'ofici de difunts del Carles V del segle XVI, de Cristóbal de Morales, i jo jugo sobre el que fan les veus, amb els saxos. O sigui, és improvisació... Bueno, ha estat un treball molt dur de 3 mesos d'anar-hi investigant, clar. Per mi la música sacra, i en tenia tant de música sacra que jo com del cultiu del barbaretxo. Per tant, vaig haver d'integrar una mica amb el... De l'escopinya. De l'escopinya. Parany. Escopinya. Aviam, repetint tots. Marxaré, Escopinya. Molt bé, així m'agrada.